Catalunya és una nació ocupada que lluita per la seva llibertat, la independència. La economía española ha entrado en esta legislatura en la Champions League de la economía mundial. No estamos en una crisis econòmica. No estamos en una crisis econòmica. 13.000 persones sense feina a Mataró. 20% d'aturats i moltes famílies ja no perceben subsidi d'atur. Que lo peor de la crisis ha pasado. No estamos en una crisis econòmica. Risc d'exclusió social. 19% de la població en situació de pobresa. Lo que es la España de las autonomías, El hecho de que Cataluña administre los más recursos de los que genera. igual que los de Ourense, igual que los de Girona y los de Cádiz, Cuando me está hablando de Cataluña, ¿de qué me está hablando? todo es la financiación autonómica. Cuando me está hablando de Cataluña, ¿de qué me está hablando? Todo es la financiación autonómica. Luego debatimos cómo se reparte, como es lógico. Dels impostos pagats pels catalans, Espanya ens roba 60 milions d'euros cada dia. Aquest espoli ens hipoteca econòmicament com a país. Davant l'actual situació de crisi, l'escassetat de recursos fomenta la competència, posa en perill la convivència i la cohesió social i facilita els discursos xenòfobs. Hi cabem tots. Cap persona no és il·legal. Jo soc de Mataró, català i independentista. Soc amàssiga i visc a Mataró i crec en el dret a decidir i per això vull lluitar per aquest país. Els dèficits d'inversions, de prestacions i d'ajuts són escandalosos i provoquen mancances en els serveis públics com l'educació, la sanitat, la xarxa elèctrica o el transport. Propera parada de Mataró. Es gasten molts milions amb la línia d'alta velocitat, però inverteixen pocs diners amb les línies interurbanes, que és el que utilitza la gent. Penso que Catalunya té que ser independent perquè els calés que es guanyen aquí no es tenen que repartir malament a tot Espanya. S'inverteix molt poc en l'ensenyament públic i encara volen privatitzar la universitat. Per això, vota sí a la independència. La insuficiència de les pensions empobreix progressivament els ciutadans més desprotegits. Cada any la pensió se'ns fa més curta i l'any que ve encara ens la congelaran. El forat s'ha pogut tapar mitjançant el creixement especulatiu, la privatització de serveis i l'endeutament de la Generalitat i els ajuntaments. La independència ha de comportar un nou tracte per la pagesia, pel territori i pel conjunt de la ciutadania, que impossibiliti d'una vegada per totes l'especulació d'una cosa tan bàsica com és el sòl, començant pel sòl agrari. Els impostos i la riquesa dels països catalans pertanyen als qui viuen i treballen. No hi haurà justícia social sense un estat propi. Volem que els països catalans deixin d'estar governats des de fora i que la riquesa deixi d'estar en mans d'uns quants. Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. L'Estatut d'Autonomia no reconeix la nació ni la llengua catalana. Per què jo i els meus fills no podem gaudir del cinema en català? L'Estatut d'Autonomia imposa un règim monàrquic i antidemocràtic i un capitalisme depredador. El pacte constitucional postfranquista va ser fet sota la coacció de les armes de l'exèrcit feixista que va acabar amb la Catalunya republicana i autònoma i va matar el nostre president Lluís Companys. Desde la emoción en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! Cap tribunal ni govern espanyol no té dret a decidir per damunt de la voluntat del poble català. L'Estatut d'Autonomia no ens serveix, és lletra morta. Catalans, interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana. Catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Poc a poc, encenent bé la brasa, avivant bé el nostre foc. Poc a poc, encenent bé la brasa, avivant bé el nostre foc. Cal retornar la paraula al poble català. Cal exercir el dret democràtic de l'autodeterminació com a camí per assolir la independència. Amb la independència tindrem els recursos econòmics per garantir les polítiques de benestar, cohesió i justícia social, per construir un sistema polític republicà. Jo no vull ser súbdit de ningú, no vull mantenir
una monarquia imposada per una dictadura franquista. L'autodeterminació i una veritable política d'esquerres es permetran assolir un estat propi al servei de les classes populars. Amb la independència estarem representats política i esportivament com allò que som, catalans i catalanes. Podrem competir amb seleccions catalanes arreu del món. Els joves no ens creiem cap de les mentides que ens diu Espanya. Per això seguim lluitant per la independència dels països catalans. Un total de 2.671 vots emesos, 2.569... Primer municipi que ha votat lliurement i democràticament la independència de la nació catalana. Cal plantar-se i fer un acte de sobirania amb una mobilització ciutadana a favor de la democràcia. Cal retornar la paraula al poble per deixar de dependre dels estats espanyol i francès. Volem ser una nació madura, responsable, progressista i solidària. Cap tribunal pot decidir per sobre la voluntat d'un poble. Jo no vull l'Estatut, vull la independència. Participa el proper dia 20 de juny a la consulta sobre la independència. Vota per tu i pel teu país. Vivim un moment històric en què el poble serà protagonista. Podem decidir què volem ser, podem decidir quin país volem. El proper 20 de juny vota sí a la independència. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Vota sí a la independència dels països catalans.